Bon dia de nou. Anem a iniciar la primera de les presentacions, la primera de les ponències del simposi. Tenim amb nosaltres a Harry Labonen, és al cap de Departament d'Educació de la Universitat de Helsinki. És un equivalent al degà d'Educació. La universitat, la facultat, és una facultat molt més àmplia que Educació. I el professor Labonen, és, un, és a més el director de l'escola de graduats amb eh, ciències i, i matemàtiques, de recerca sobre ciències i matemàtiques, un especialista en el tema de la didàctica, de la matemàtica i de les ciències, una persona que ha dedicat un temps de la seva carrera acadèmica precisament a implementar i, i liderar tots els models de formació docent que té la Universitat de Helsinki, una de les universitats més importants, pràcticament una de les dos líders del sistema de formació de mestres, eh, posat a, a Finlàndia. Quan nosaltres vam pensar en organitzar el simposi, vam pensar en Finlàndia per moltes raons, no només perquè la premsa parla de Finlàndia, que és evident, sinó perquè Finlàndia té unes característiques o jo diria fins i tot uns objectius amb el seu sistema educatiu que jo crec que compartim bastant o que compartim molt. És un sistema que es preocupa molt per l'excel·lència amb els resultats acadèmics i escolars, PIS, etc etc. però que ho fa, i ahir a la sessió que vam fer a Vic amb tots els estudiants de Vic, que es va fer per streaming amb altres facultats de Catalunya, també ho deien el Javier el Garejo i el PeK Tukonin que avui els escoltarem a la tarda, però és un país que, a més de preocupar-se per l'excel·lència i de forma molt molt seriosa i amb resultats i evidències empíriques de que ho assoleixen l'excel·lència en termes acadèmics, és un país que es preocupa molt perquè aquesta excel·lència pugui arribar al màxim de la població. és a dir, combina l'excel·lència amb l'equitat. Li preocupa l'èxit escolar, amb el benestar social i familiar, i cultural. Aquest doble, aquest doble enfocament de l'educació no, no tots els països ho tenen. Hi ha països molt més potents en resultats PISA que precisament o no, però no ho tenen i només es preocupa una cosa. O altres països molt preocupats per l'equitat i a nivells baixos de resultats i d'excel·lència. A més, a bueno, Finlàndia això pot ser, i ell ho sap millor i molts dels que esteu aquí, per molts factors. No només per la qualitat de la formació inicial dels mestres, és obvi. Però la formació inicial dels mestres és un factor, és com una condició necessària. No suficient, però necessària. I quan les coses necessàries no estan cobertes, les suficients a vegades són superfluas. Aleshores, jo crec que en aquest sentit és amb el que vam pensar. Home, millor que el Harry Labonin, és difícil trobar una persona que ens pugui transmetre. Bé, bueno, doncs com ho fan? Com ho pensen? Com, com és possible que, que, que d'alguna forma la qualitat del professorat i la incidència d'aquesta qualitat amb el, amb el sistema educatiu entès d'aquesta manera doble, eh? excel·lència i equitat, pues funcioni i què podem eh, aprendre o què podem tornar a reflexionar del que ja estem reflexionant amb alguns elements de reflexió nous que puguin venir d'ells. No? Ells tenen un convenciment molt clar d'una idea central, que és la que ens mou a tots els que estem aquí i a tots els que pensem que és possible millorar la qualitat de l'educació i l'èxit educatiu d'un país i la formació dels docents. I és que, clar, els docents, i ahir també sortia aquesta idea, i és una idea que tenen molt clara ells, són el referent, el referent humà i el referent respecte a el que significa esforçar-se, superar-se, pensar, indagar, saber més, el referent de tots els que seran enginyers, metges, advocats, polítics, líders sindicals, culturals del país perquè tots passen per l'escola. Per tant, la, la seva transcendència, el seu impacte, realment és rellevant. Està convençut que això és així i actuar en conseqüència pensant una condició necessària com és la formació inicial dels mestres pot influir. Penso que és partir d'un principi que segur que compartim i que jo crec que ells s'han portat a un nivell de, també d'excel·lència molt notable. Bé, com avui aquí, evidentment, no m'han vingut perquè jo m'allargui més, eh, jo callo i ara dono la paraula al Harry Labonen, al que li agraeixo molt l'acollida que, que ha tingut a la nostra invitació i la col·laboració que hem tingut des, de que, des de que ens vam conèixer fa un mes o menys un any personalment. Gràcies, Jari, per estar aquí a Barcelona i tu tens la paraula. So, ladies and gentlemen, it's very nice to be here and... and... ...ser aquí i presentar el sistema de formació de mestres a Finlàndia. Hi ha diferents maneres d'abordar la qüestió. Jo crec que a la bibliografia internacional hi trobarem com fer benchmarking a nivell d'estratègies nacionals. Podeu mirar on són, quins són els programes que hi ha per la formació dels mestres, pots buscar pràctiques, millors pràctiques del que es fa en aquests programes, es pot anar a les escoles i veure com els mestres que han passat per aquesta formació i per aquests programes treballen, de manera que com enfocar aquesta qüestió és tot un desafiament en si mateix i jo, si em permeteu, el que faré és presentar una sèrie d'instantànies, presentaré diferents estratègies, programes pràctiques i així, amb una pinzellada, crec que podrem tenir una visió general de la qüestió. Va ser fantàstic conèixer el Miguel, l'Enric i el Xavier fa un any a Helsinki, quan van venir i van visitar el nostre institut i van interessar-se per les pràctiques i van parlar amb els nostres mestres i amb els alumnes i evidentment vam tenir moltes converses i vam tenir un debat molt interessant. En base al que jo sé i amb el que vam parlar amb els companys, Veig que hi ha moltes similituds. Ja s'estableixen d'entrada semblances, com en Miquel deia al principi, a la seva presentació. A nivell de formació, però també si comparem les societats, tinc poca informació aquí que presentaré sobre el meu país, sabeu on estem ubicats, molt, molt, molt al nord, i el nostre paisatge, és a dir, el territori és com Catalunya, però tenim poca població, hi ha llocs del país on no hi viu ningú, la població s'assembla força al nombre d'habitants de Catalunya, no és que sigui exactament igual, però gairebé, s'assembla força. Tenim, doncs, la mateixa quantitat de universitats que ofereixen la, la carrera de, de magisteri o que fan activitats relacionades amb la formació dels mestres. I seria interessant, vam avançar d'entrada, fer benchmarking, fer comparatives i, evidentment, està bé compartir i després adaptar, està clar, aprendre del que fan altres països està bé, però s'ha d'adaptar al propi país. Jo vaig pensar que hauria de primer contextualitzar el meu país. Sense, si no coneixem el context, no podem entendre els programes que oferim. I també podria explicar quines són per nosaltres les escoles ideals, quin és el model d'escola ideal per nosaltres i quin programa ho avala tot això. Quina és la nostra ideologia? Com enfoquem la formació dels mestres? M'agradaria presentar alguns moviments que existeixen i ubicar quin és el nostre enfocament en la formació inicial dels mestres. Jo crec que està bé saber on som nosaltres com a país en el panorama internacional. Evidentment, el punt 3 és el que ens hem ahir ho dèiem, ahir ho comentàvem crec que, i vosaltres ho heu estat parlant, heu estat parlant de la qualitat escoltava el que deia en Miquel la investigació que està en marxa i, que i perquè busqueu qualitat i evidentment la qualitat és un tema fonamental també en el nostre país i m'agradaria parlar de què s'entén per qualitat, per bona qualitat i finalment passarem al debat context, no? Mm. Ah. Finlàndia. És de Finlàndia. Amb els mateixos àpats, assistència sanitària, Per tant, això s'aplica a tothom i ofereixen també estudis que formen mestres. Una cosa que a mi me especialment del nostre sistema, és el nostre sistema d'educació especial. Com busquem la, la igualtat d'oportunitats per tots els alumnes, tant en totes les nostres aules. Evidentment, això vol dir inclusió, i ho dic, però veiem perquè hi ha evidència, a més a més hi ha proves amb el qüestionari de les dades de l'informe PISA que pregunta als mestres quina és la seva opinió sobre certs temes, doncs a l'últim qüestionari eh, de PISA veiem que més de la meitat dels mestres de Finlàndia realment pensen que estan eh, fent servir una pedagogia de suport, una pedagogia que ajuda, És a dir, que es cobreixen sempre les necessitats especials. I hi ha diferències eh? en, aquest camp, en aquest camp. Per exemple, al Regne Unit només un 5% dels mestres eh, ho, ho opinen, creuen que necessiten més suport, més ajuda. Amb això el que vull dir és que podem veure, amb les dades que es publiquen, amb l'informe PISA i altres eh, dades de la... Les... tenim un, unes guies, unes directrius per a la formació de mestres, per exemple, que són, eh, no sé, dos pàgines, per exemple, i llavors tenim 100 pàgines. Tenim marc curricular i les activitats principals que es fan en equip i també són responsables de l'avaluació de si ha aconseguit el nivell desitjat a l'alumne. Això vol dir que el mestre elabora el currículum i a més avalua és descentralització si no hi ha inspectors no hi ha una càrrega nacional que vingui del país, no hi ha una imposició així. Això són els dos temes que nosaltres ens prenem molt i molt seriosament. Tots els mestres han de conèixer la base de l'educació especial, tot mestre ha d'aprendre com elaborar un currículum local per a aquella escola i com dur, com dur a càrrec una avaluació, l'avaluació dels alumnes. Aquí el que presento és una comparativa entre l'enfocament de currículum i d'avaluació eh, comparant el model finès i el model que es basa en resultats a l'esquerra, que això és típic en força països com pot ser el Regne Unit, per exemple, en el nostre país es fa un currículum detallat, nosaltres el que fem és marcar-nos objectius amplis, mentre que en altres països a l'esquerra es detalla un objectiu d'aprenentatge molt concret, en el primer model, per tant, es fa una planificació i una avaluació per districte o per país i nosaltres ho fem a nivell local evidentment tot té els seus pros i els seus contres, un model i l'altre. En el de l'esquerra, en el basat en objectius, sabem que si tenim una descripció detallada del que ha d'aconseguir un alumne, del que ha d'aprendre, evidentment eh, tant l'alumne com el pare com el mestre sap quin és el nivell que ha d'assolir, però el contra és que hi ha molta competència perquè llavors eh, normalment això va combinat amb uns exàmens i el que fa el mestre és ensenyar a aprovar aquella examen i no aconseguir uns, uns coneixements. En el nostre enfocament, el mestre forma part integral de tot el sistema, el disseny, però el contra és com eh, comparem els alumnes quan acaben la secundària, per exemple, com establir comparatives, de manera que potser no és tan, no és tan just, si voleu, en comparació amb altres països, però bé, tot s'ha d'arribar a un equilibri, suposo. Una última diapositiva sobre el nostre context, per descriure el que seria per nosaltres l'escola ideal. Quina, quina és la mena d'escola ideal que nosaltres busquem a Finlàndia. I aquest és un missatge clau per nosaltres, pels formadors de mestres. Hem de formar mestres que puguin treballar en aquesta mena d'entorn, de, de l'escola finlandesa, la societat finlandesa, el tenim els pares, els eh, agents globals tenim a fora, eh? i llavors tenim a dintre de l'escola aprenents molt diversos, perquè, perquè tothom s'integra a la mateixa aula, no, no hi ha separació, no hi ha segregació, sinó hi ha una dificultat seriosa, molt seriosa i molt greu d'aprenentatge els nostres valors nacionals són importants a l'hora de planificar, tenim en compte els drets humans, la igualtat, la democràcia, la diversitat natural, això és el que tenim sempre molt present. I en base a això es dissenya un currículum nacional, es dissenya un currículum local i m'agradaria ara, amb aquesta imatge darrere fons, centrar-me potser en els quatre pilars més importants que nosaltres consideraríem. Primer tenim, evidentment, els mestres, un mestre professional. En finlandès, nosaltres no fem servir el terme efectiu, no diem mestres efectius ni mestres eficaços, sinó mestres professionals. Per què diem professional? Perquè ha de ser una persona que tingui una base de coneixements versàtil, perquè fa la matèria que ensenya, perquè fa la pròpia didàctica, a la pròpia pedagogia, que tingui destreses de col·laboració, molt important competència. És, molt és més important col·laborar per nosaltres que competir, eh? I la competència per l'aprenentatge continuat. Els mestres estan a càrrec de la planificació i de l'avaluació, per tant, han de poder avançar, adaptar-se i anar-se desenvolupant també, anar-se reciclant constantment. El currículum local, eh? el pla d'estudis local i l'entorn, molt important. Uh, objectius amplis un entorn d'aprenentatge versàtil, un entorn físic també i virtual o digital. També mètodes de formació i d'avaluació. El lideratge, molt important, perquè les escoles tenen un alt nivell d'autonomia. El director o directora és molt important. Aquesta figura és la que s'encarrega del procés de planificació i és molt habitual que hi hagi un lideratge com s'anomena distribuït. No només hi ha un líder, sinó un grup de líders que s'encarreguen de les operacions de l'escola. Orientació d'objectius d'interacció molt importants i també la qualitat, l'assegurament de la qualitat a nivell local. I les xarxes. nosaltres creiem que l'escola no és una entitat aïllada de la societat, sinó que forma part de la societat i hi ha d'haver unes xarxes versàtils, amb associació amb els pares. El líder amb els pares i això funciona, viceversa, cap a la societat i des de la societat. Tenim nivells de grau, de postgrau, i els mestres que ensenyen a en nivell del mateix grau poden crear equips, equips per matèria, que busquen solucions per alumnes, per alumnes que tenen dificultats, per exemple. Aquestes són, per nosaltres, les parts més importants que hem de tenir en compte. Quina és la diferència entre xarxes i partenariats de xarxes? S'ha de ser més flexible, és important per l'aprenentatge, és important establir aliances, sobretot amb les famílies, i perquè així ens assegurem que aconseguim els mateixos objectius. Tot això és important en l'educació. Aquest era el context que volia presentar per començar. I ara potser és més fàcil entendre per què i com formem els mestres de la manera en què ho fem nosaltres a Finlàndia. Si plantegem un enfocament més internacional, si ens adaptem als moviments més internacionals, una corrent, una gran idea en aquest àmbit, és que estem formant mestres professionals, que seran professionals de la matèria. D'altra banda, segons la bibliografia, també en el marc de l'estudi Tales, talis, perdó, es recalca, es recalca que un mestre serà professional si té una base sòlida de coneixements i certes destreses, com apuntàvem abans. D'altra banda, aquest, aquest professionalisme, com l'entenem, no existeix només en el mestre, sinó que forma part de tota l'escola. Tota l'escola hi ha de donar suport, al lideratge, hi ha de donar suport per tal que s'estableixi aquesta professionalitat, com s'organitzen les aliances, els partenariats, les aliances, i la societat també hi ha de donar suport. Si la societat no ho avala tot això, llavors el mestre mai no serà un professional de la docència. Li treuen alguna cosa, alguna pota que necessita. Tots els elements són importants i vitals perquè aquests mestres puguin efectivament ser professionals de la docència no estem parlant només d'objectius, sinó que el mestre com a tal, com a professional de la docència, existeix per, per i per què hi ha tots aquests elements. En una ideologia, en un enfocament que es basa en el mestre afectiu, la idea és senzilla, un mestre és afectiu si l'alumne treu bones notes en l'examen, no? si té, té un bon resultat a l'examen, això és un bon resultat, i en canvi, al revés, doncs, és tot el contrari, això per demostrar l'efectivitat i també la rendició de comptes és important, aquesta cultura, no? la pròpia cultura de, de, de rendir comptes, aquesta paraula, per exemple, accountability, en finès no la tenim, no existeix aquest concepte, no tenim la paraula, de manera que estic comparant evidentment, la, la, la vida real, que no és blanc i negre, no tot és blanc i negre, no? que és efectiu i que no és, que és professional i que no, ja ho sabem, però d'alguna manera hem d'entendre quina és la voluntat que hi ha al darrere i així podrem arribar a entendre com abordem nosaltres la qüestió dels mestres i la formació dels mestres. Podria presentar, si voleu, potser no són dades o proves, però sí són, són informacions que sorgeixen de l'informe PISA 2012, com creuen els mestres que eh, poden responsabilitzar-se de les avaluacions. No sé si és el meu receptor. A veure... Com creuen els mestres que són o en quina mesura són responsables del procés d'avaluació de planificació a Finlàndia? El 60% dels mestres creuen que realment eh, són una figura clau en aquest procés, però hi ha una altra, una altra qüestió. Quan d'aquesta avaluació es fa servir per per valorar després l'eficàcia dels mestres. Eh? A Finlàndia veiem que quin és el resultat de l'alumne es fa servir de certa manera per valorar, avaluar si ells com a mestres ho han fet bé o no ho han fet bé. A Xangai, Singapur, gairebé tothom ho pensa. Eh? La meva eficàcia depèn del resultat que obtingui l'alumne i en canvi a Finlàndia no és així, un 15% només dels mestres ho pensen. Ho enfasitzava que la professionalitat del mestre no és només propietat, diguéssim, de del mestre, sinó de l'escola i de tot el context educatiu i de tota la societat. En la bibliografia trobarem definicions de què és un mestre professional i existeixen una sèrie de característiques individuals que m'agradaria esmentar i algunes apareixeran aquí en pantalla. Aquí veieu la meva classificació a títol personal, no tinc dades que ho avalin eh, de la recerca, eh, aquestes descripcions es puguin classificar així com jo ho presento, però eh, no sé, jo ho presento des del prisma finlandès, una mica esbiaixat si voleu, a aquesta manera de fer-ho, però fàcilment, fàcilment en aquestes descripcions trobarem què és un mestre professional el que té una base de coneixements d'alta qualitat en la matèria que ensenya, que emparteix, etc. Després la xarxa i els partenariats, les aliances molt importants i les competències a nivell de eh, formació continuada. El lideratge del mestre, el lideratge en la docència, tenim aquest eh, treball de Lieberman, per exemple, el, el, líder, el mestre líder, quin és el mestre que és líder de la docència. Per poder ser-ho has de tenir eh, aquestes tres potes novament, has de poder consumir eh, coneixement basat en la recerca, ser un especialista en elaboració de currículums, de plans d'estudis, és a dir que eh, sembla força el que nosaltres entenem pel que hauria de ser un mestre, un mestre professional. I això enllaça amb el que dèiem sobre els moviments internacionals per poder entendre com entenem la docència i la formació dels mestres. Passem ara a un nivell més pràctic. Com formem nosaltres els nostres mestres a Finlàndia. Dues diapositives que venen de Finlàndia. Tenim una comparativa que va fer McKinsey en Company des de el govern dels Estats Units que es va demanar que establissin una comparativa entre mestres, eh comparant Singapur, Finlàndia i Corea del Sud, perquè el govern nord-americà tenia interès a saber què feia que els resultats de l'informe PISA fos més elevat en aquests tres països, quines diferències hi ha a nivell de docència en aquests països. I en els tres països la professió de mestre es considera una carrera, una carrera amb majúscula, com qualsevol altra, com la carrera de Medicina, com la carrera de Dret, com qualsevol altra. Hi ha un respecte cultural molt alt pels mestres i a l'hora de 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 contractar un mestre realment s'hi miren molt. En el meu departament, per exemple, nosaltres cada any tenim eh 120 mestres que fan pràctiques, 120 mestres que estan practicant, hi ha més de 3.000 que demanen d'entrar en el nostre programa, és el programa més eh, famós el nostre, eh? més, que, més que els de la Facultat de Medicina. Nosaltres tenim més candidats que volen fer pràctiques amb nosaltres que no pas els que, el que passa en, comparativa amb la carrera de Medicina. I amb això és el que volia dir, no? del respecte per la carrera de mestre, es compara amb el que és estudiar per ser metge o estudiar per ser advocat. Tothom a Finlàndia hauria de tenir un màster i els mestres també, eh, tenen un a nivell de màster per nosaltres. I fora de Finlàndia, veiem veiem aquí John E. Burris que en un editorial seu es plantejava quin número, quina mena de mestres haurien de tenir i ell deia que haurien de ser els millors, els més brillants, donar-los independència i autoritat centralitzada i eh, hi ha moltes coses que existeixen per poder tenir bon, bons candidats per ser formats com a mestres. Ara m'agradaria entrar una mica més en detall explicant com formem aquestes persones que ja són d'entrada brillants. Els que nosaltres formem són, diguéssim, els millors dels millors, els millors candidats que accedeixen a la nostra universitat. Aquí tenim la nostra estratègia nacional, al principi us deia que plantejaria una mica les directrius del país, els programes, les pràctiques i coses per l'estil, i aquí, em complau veure jo mateix que aquesta professionalitat del mestre, la idea del de mestre professional, el mestre líder, s'assembla molt a les nostres guies nacionals de 2002. De 2002 s'enfasitza ja el coneixement de la matèria del nivell, el contingut pedagògic, el coneixement moral fins i tot, les destreses de comunicació, les destreses socials, les xarxes i els partenariats molt importants, i la formació continuada. Un mestre ha d'aprendre com aprendre contínuament i per això ens orientem molt també cap a la recerca, perquè és una branca que hi va molt lligada i va molt de la mà. Ara passaré ja a les parts més pràctiques. Presentaré el programa de formació de mestres de secundària. nosaltres anomenem graus 7 a 12, aquí tenim les edats dels nens, 13 a 19 anys, i perquè nosaltres és elemental, és a dir, primària, les edats són de 7 a 13, ho anomenem grau 1 a 6, normalment són 13 eh, matèries les que ensenyen. A nivell d'escola tenen molta autonomia els mestres, poden dissenyar una mica un currículum diferent i potser no, no donen totes aquestes matèries i poden fer canvis als que ells eh, creguin convenients. La Universitat de Helsinki, que és d'on vinc jo, està organitzant la formació dels mestres en col·laboració amb sis facultats. En total tenim 11 facultats, gairebé 40.000 estudiants, però sis d'aquestes facultats són les que estan relacionades amb la nostra. Jo vinc de la Facultat de Ciències del Comportament i aquí tenim el Departament de Formació de Mestres, jo sóc el director d'aquest departament, i després les escoles de formació de mestres. En tot plegat tenim gairebé mil persones, però en el nostre departament som 220. 220 persones que treballen dedicades a la formació de mestres. I llavors les escoles de formació de mestres, en total 200 mestres aquí també, que d'alguna manera es podrien comparar en els hospital, amb els hospitals universitaris, per exemple. Formen part de la universitat, moltes eh, activitats de recerca ja estan obertes, i es fan pràctiques d'ensenyament, pràctiques de formació, i està bé tenir aquesta mena de laboratori en què podem col·laborar, fer coses junts, molts d'aquests mestres eh, estan participant en projectes de recerca, estan fent el seu doctorat, etc. Van recopilant dades de manera que potser és la, la unitat principal, la nostra facultat, aquesta, amb aquestes dues potes seria la més important, i les altres cinc facultats que apareixen a la dreta, art, ciència, biociències, teologia i ciències socials. Secundària, aquí tenim els estudis que es fan en el departament del tema que toca i estudis de pedagogia que els fan en el nostre departament. Per què? perquè tenim una orientació molt clara cap a la recerca a la nostra universitat. Nosaltres normalment estem entre les millors eh, universitats del món per, per, la nostra recerca i, per tant, nosaltres com a formadors de mestres també estem molt orientats en la recerca i els que estan fent recerca en una àrea concreta haurien d'ensenyar sobre aquesta àrea concreta, pensem nosaltres i això vol dir que necessitem col·laboració contínua perquè estem formant els mateixos alumnes, hem de tenir els mateixos motius, raonaments, idees arguments i per tant ens reunim i hem d'anar a la una formació del mestre de primària això organitza el nostre departament i després es poden fer altres estudis en altres facultats aquí tenim l'estructura del de grau de mestre de secundària, és un grau de màster per nosaltres, tres més dos anys. Tenim aquí els temes que s'estudia, el tema principal, el tema secundari, diguéssim, estudis de pedagogia i estudis de comunicació i llengua. Primer entren els alumnes pel tema en concret, música, per exemple, i llavors poden demanar, eh, poden entrar també en estudis de pedagogia alhora, els entrevistem, el departament de la matèria en qüestió els fa una prova sobre la matèria en qüestió, normalment demanen a l'hora, de, és a dir, demanen per entrar en el departament en concret de la matèria que interessa i després també ho poden fer més endavant, eh, en els estudis de pedagogia. De fet, eh, queden acceptats a nivell d'estudi de màster i de vegades no reconeixen que estan a nivell de màster, però és que tot el paquet és necessari per poder-se dedicar a aquesta professió. En el departament de la matèria en qüestió, història, música, hi ha un, el, estudien el mateix que aquells que estan orientats a la recerca, per exemple. Eh? És dur pels que estudien per la docència, perquè han d'estudiar el mateix que el que vol ser música em refereixo. I llavors han de fer cursos d'especialització en pedagogia. Això d'entrada l'estudi de la matèria en qüestió i el, el grau, que es considera grau de màster. Però després la pràctica és una tercera part dels estudis pedagògics i allà és el lloc en què els mestres que estan estudiant integren diferents coneixements sobre la matèria, que l'afiancen sobre la pràctica en les escoles. I per tant, no pensem... No volem tenir mestres iguals, volem que desenvolupin la seva pròpia personalitat, de la seva manera, volem que tinguin la seva manera de veure la pedagogia, la seva pròpia teoria pedagògica, per què no? I els donem suport en aquest sentit. Una altra característica important és la orientació cap a la recerca. Tot alumne, tot alumne, formant-se per ser mestre de primària, hauria de eh, presentar tres tesis, tres tesis en diferents moments que han de ser en realitat com informes de recerca, eh? han de tenir un rerefons, eh, han d'haver llegit moltíssima bibliografia, la qüestió, de, la qüestió que es planteja, és a dir, la hipòtesi, l'argumentació i els resultats. I per tant, ens estem centrant ja d'entrada en la recerca, per què? Perquè pensem que els mestres són professionals i han de poder han de ser capaços de aplicar i avaluar a nivell local. Són, per tant, persones acadèmiques que es dediquen a l'acadèmia. I a primària, a primària l'estructura s'assembla força, ja, la qüestió important que seria eh, magisteri pròpiament dit o educació en psicologia, els estudis multidisciplinars, aquí podria aplicar-se a qualsevol matèria que s'ensenya a les escoles, després la comunicació i l'idioma. Tenim la tesi, eh, les tesis i els estudis de pedagogia que queden integrats al mig. Els, estudi... Perdó, sí, els estudiants que volen ser mestres de primària també eh, elaboren les seves tesis, dos en lloc de tres. I a nivell menor poden decidir quin és el tema que més els interessa. Els estudis pedagògics són el nucli de la formació dels mestres. Això és el que marca la diferència entre els alumnes de, que, ser, que es preparen per ser mestres comparat amb altres alumnes de la nostra universitat. Han d'integrar el coneixement, han de ser conscients de les diferents dimensions del coneixement, han de poder establir eh, partenariats, aliances amb la societat, han de poder reflexionar perquè no hi ha inspectors, no hi ha exàmens, han de poder eh, reflexionar els mestres sobre la seva pròpia decisió i, novament, la formació continuada. La qualitat, com assegurem la qualitat o com busquem la qualitat? Aquí tenim una mica d'informació i és que hi ha molta bibliografia sobre l'assegurament de la qualitat. El que es fa a molts països és molt mecànic. És a dir, ve algú de fora del departament buscant quina és la qualitat, nivell de qualitat i presenta un informe. Nosaltres seguim les idees de Wolf i de Ealler. Necessitem pràctiques, bones pràctiques que, que s'acostin molt als, als detalls d'aquella d'aquella qualitat. Nosaltres tenim tres nivells d'assegurament de la qualitat. El procés d'auditoria nacional, tota universitat i tot programa ha de descriure com ells busquen la bona qualitat, com recaben el feedback, les opinions, dels alumnes, també de la gent del municipi, perquè formem mestres que formaran part de la nostra societat i hem d'escoltar la veu de la societat. És molt important tenir aquests documents, com fem les coses. I auditar, en aquest sentit, vol dir que aquests documents es facin i es publiquin. A nivell d'institució de departament tenim un departament de qualitat i el director d'aquest departament és una figura important. Jo sóc responsable, per exemple, de la qualitat de l'educació, jo em reuneixo amb responsables de la ciutat de Helsinki i també gent dels sindicats que convidem a les nostres reunions, escoltem a tothom i llavors decidim eh, si hem d'augmentar i com el nivell de qualitat i està clar que hi ha interaccions. Jo ara mateix estic treballant a tots aquests nivells, sóc el director i m'encarrego de la universitat, també col·laboro, estic en el comitè directiu de les auditories nacionals, això perquè veieu el nivell de interrelació. L'avaluació dels mestres. Nosaltres no tenim un departament que comprovi la qualitat, és un grau de màster i amb això n'hi ha prou per ser mestre no hi ha estàndards perquè creiem que és molt difícil estandarditzar una professió com la de mestre que és tan acadèmica i veieu novament com es compara i quin contrast hi ha amb Austràlia, posem per cas que tenen els seus estàndards L'autoavaluació, autoavaluació molt important en altres països, és més aviat una avaluació externa sempre, nosaltres no tenim inspectors, i per exemple a Anglaterra sí que tenen molta inspecció, i en canvi a Escòcia no, depèn. I això ajuda a entendre com busquem un bon nivell de qualitat. I aquesta és l'última diapositiva, com fem el programa, com dissenyem el programa. Deia abans això és una mica una, una panoràmica general que ens explica com preparem els programes per formar els mestres. I, evidentment, la recerca és important a nivell d'universitat. És un bon punt de partida, em refereixo, per planificar el programa. Ensenyem el que estem investigant. Tot el que ensenyem es basa en la recerca. Tot el contingut ve de la recerca hi ha molta recerca sobre formació dels mestres, els nostres membres, tots els nostres membres són molt actius a nivell de recerca, investigació, busquem l'estructura del coneixement que ha de tenir el mestre, formes de coneixement, professionalització, identitat del mestre, com com ensenyar pedagogia a la universitat i això és molt important a l'hora de dissenyar el programa. Després tenim les estratègies a nivell nacional i de la Unió Europea que són directius importants, directrius importants i després el feedback. El feedback de totes bandes i l'anàlisi del feedback. al mestre ha de buscar, ha de voler i necessita aquest feedback a l'hora de planificar i després hi ha un comitè que s'encarrega d'analitzar tot això. Aquí repeteixo una mica el que, el que deia en relació amb el mestre professional, però simplement el que vinc a fer és resumir que és molt important aquesta professió i quina mena de, de conceptes hi ha d'haver en aquest programa. El coneixement de la matèria en qüestió, molt important, el coneixement pedagògic, també les destreses i entendre com produir, com consumir el coneixement que es deriva de la recerca. Això no està inclòs en les idees originals de quins són els àmbits del coneixement del mestre, però nosaltres creiem que, a més a més d'aquest coneixement tradicional, el mestre ha de tenir coneixements sobre com produir i com eh, consumir eh, coneixements derivats de la recerca, planificació i avaluació, per tant, a nivell local. Les competències d'avaluació continuada són molt importants. Els mestres necessiten destreses per eh, desenvolupar-se, per poder autoavaluar-se, per veure què passa a la seva aula, com està funcionant a Finlàndia. Aquesta autoavaluació del mestre ve avalada per debats molt importants amb el director o directora de l'escola, cada any el mestre parla de si, doncs per qui ha fallat, per qui ha anat millor, hi ha una autoavaluació que té el suport del director o directora de l'escola i després tenim les competències i la voluntat d'entrar en col·laboració en processos creatius, en col·laboració amb altres escoles també. Un mestre creatiu reconeix els problemes que té al voltant i és, pot, és capaç de generar alternatives per resoldre aquests problemes. Són competències per la formació continuada i per l'aprenentatge continuat després cal estar disposat per col·laborar i per aliar-se. Les escoles no són institucions aïllades, han de poder col·laborar des de dintre i també cap en fora, establint partenariats amb altres institucions formatives. Última diapositiva. En base a la nostra experiència, què necessitem? en l'àmbit de l'educació i de la formació de mestres més, més professionalitat i menys burocràcia. Després, una política a llarg termini, visió a llarg termini, no idees ad hoc, més descentralització i menys estandardització, més responsabilitat basada en la confiança i menys inspeccions basades en la rendició de comptes, més col·laboració, menys competència. Era una mica a moda de resum. Gràcies. Harry. Comencem... Comencem uh, un debat. Tenim temps. O sigui que... A veure, aquí és la primera persona que s'anima a demanar la paraula. Aquí tenim una primera persona, Eduard Ballori. Alguna altra paraula de moment per anar... Ja avisareu, aixequeu la mà. Perdó. En Ja. Oh, thanks. Sí. A ah, perdó, perdó, els de dalt que no els havia... És que els focus aquests no em deixen veure. Tenim una persona més a dalt. De moment comencem aquí baix i des... endavant. Um, thank you for the talk. Gràcies per la presentació. Hi ha una dita que diu no es pot fer una truita si no trenques l'ou, no? I en aquesta última diapositiva el que a mi m'ha fet pensar és com acabar amb la burocràcia. Ho comentava vostè. En el nostre cas, quan has crescut en una tradició de 40-45 anys de desconfiança total, no? desconfiança envers la independència dels professionals, doncs es pot creure en la descentralització i l'autoritat dels directors, però, clar, en realitat el que penses és bueno, espero que aquesta persona no contracti el seu cosí o el seu amic o que l'alcalde o alcaldessa no col·loqui l'amiguet de torn o l'amigueta com a director o directora de l'escola. Es pensaria un, no? I, I, també penses que no tothom encaixa i no tothom està fet per ser mestre. A veure, potser començaria preguntant des d'aquest prisma, no? Aquí, com a mestres d'educació primària, cada any cap a, no sé, tenim uns 3.000 alumnes, oi? Més o menys? Uns 3.000. 3.000 alumnes cada any que es graduen com a mestres de primària. Val. Quantes persones, sabent que Finlàndia i Catalunya més o menys s'assemblen, de dimensió, a Finlàndia quanta gent a l'any demana... Seré mestre de primària, escola de primària i elemental i quants entren? Eh? Quants ja són acceptats en el sistema? Potser fem pregunta resposta, serà més senzill. Doncs tinc molts comentaris i has fet moltes preguntes i molts comentaris. Comencem amb la xifra. Tenim 8 universitats, algunes accepten. 200, per exemple, d'altres 100, 120, en total 1.000, 1.000 comencen, entren cada any, unes 1.000 persones, i els candidats 10.000, per tant, entren un 10% que són acceptats. D'aquells 10.000, en entren 1.000 en el programa, però a Helsinki, com que potser és el més atractiu, nosaltres tenim un 5% només perquè som els que tenim més candidats. I un comentari que volia fer-te sobre com reduir la burocràcia i com augmentar la confiança i que hi hagi més professionalitat. A Finlàndia, clar, les coses no passen d'un dia per l'altre. La cosa requereix el seu temps. Després de la Segona Guerra Mundial vam perdre la guerra contra Rússia i vam tenir, eh, vam haver de pagar dur i va ser un temps difícil per la societat finlandesa, vam ser molt pobres i vam, vam patir molt a Finlàndia en aquella època. Els nostres polítics van decidir que l'educació és una cosa eh, que hauríem d'invertir, no hauríem, no, no teníem teníem ferro, fusta, sí, la fusta era el nostre actiu llavors, però es va afegir que hauríem d'invertir en educació i que tots els nens haurien de tenir les mateixes possibilitats per poder anar a les mateixes escoles. Això fa 50 anys. I també van decidir que tots els mestres que formen aquests nens, a nivell de universitat ja, eh, estudis de 5 anys, en els últims 40 anys hem tingut la mateixa escola per a tothom. No, no tenim escoles privades, no en tenim. Fins i tot els més conservadors accepten que això és una bona idea i entenen per què això és bo per un país petit. I hem tingut, en aquests 40 anys, Eh, màsters i, i hem tingut gent doncs, que ha fet aquests màsters i que ensenya els nostres nens no necessitem escoles privades perquè totes les nostres escoles són bones igual i en les dades de PISA queda clar que a Finlàndia la variació entre escoles és gairebé zero, totes les escoles són gairebé iguals és a dir, la varietat o la diversitat ve per, per, per l'alumnat no perquè l'escola sigui diferent amb la qual cosa vull dir que es necessita temps, que necessitem bones decisions a nivell polític, necessitem una confiança a llarg termini per saber que estem anant com a país petit en bona direcció i invertir els recursos que cal, està clar. Això és... Clar, són molt directes, eh? No, no... No ens anem tant per les branques, potser, com al sud d'Europa. Decidim i fem d'acord? És la nostra manera de fer, és la nostra mentalitat. Bona decisió, endavant, apliquem-la. Està clar que ens ha portat 40 anys, eh? Tampoc ens enganyem. Hola, gràcies, gràcies per la seva presentació, ha estat molt clara. A mi m'agradaria saber quina és la relació entre l'escola primària i secundària i les famílies, perquè vostè deia que és molt important tenir en compte la comunitat, i altres agents implicats en l'àmbit de la docència i de l'educació i jo crec que la família és un actor molt important no? en el sistema educatiu, en el de vostès i d'altra banda voldria saber si durant la formació d'aquests futurs mestres les relacions, l'empatia, les destreses, les competències que aquest futur mestre ha de tenir i ha d'adquirir, si això es té en compte i si tenen llavors també en compte la relació amb les famílies. Sí, pel que fa a les famílies, a primària i a nivell secundari, el paper de les famílies és força semblant, eh? s'assembla molt. És molt habitual que les famílies siguin convidades a les escoles dues o tres vegades a l'any i, a més a més, Thank <laughs> you. Fem eh, debats, organitzem debats en què l'alumne, el mestre i els pares es troben, es reuneixen i conversen sobre com està evolucionant l'alumne, de manera que ens centrem més a donar suport a la pròpia autoavaluació de l'alumne i compartir les, les eh, informacions i les impressions. S'organitzen activitats i els pares són molt importants per a les escoles i són una part molt important de la nostra aliança, la nostra partenariat. És una cosa que veiem fàcilment amb els informes PISA. Els mestres, la OCDE, des de l'OCDE es demana al mestre quina mena de pressió senten i noten per part de les famílies a Finlàndia el 4% dels mestres declara que es noten pressió. A Estats Units estem parlant d'un 45% i a Singapur un 80% que els mestres consideren que tenen una pressió molt forta que els arriba des de les famílies. De manera que les dades i aquestes dades tan fortament contrastades, els mestres no senten que els pares i mares els estan pressionant i els estan empenyent constantment i els estan exigint, els estan preguntant eh, cada dia, això passa perquè hi ha més col·laboració, hi ha més debat i per tant les dades així ho avalen. Eh? molt important la relació amb les famílies, a primària i a secundària. I ara les, els municipis a Finlàndia el que fan és mirar que a primària i a principi de la secundària els alumnes estiguin al mateix edifici per donar facilitat a aquests, a aquests intercanvis i per facilitar la transició de primària al principi de la secundària. Aquests 100 alumnes que entren a la facultat cada any, quin és el finançament que té la facultat per acollir aquests 100 alumnes? Quants mestres són pagats amb aquests eh, fons? Quin és el perfil d'aquests mestres? I d'on traieu el finançament? Aquesta és la pregunta. La facultat, d'on obté el finançament? Si és gratuït i l'alumne no paga res, qui ho paga, això? Qui cobreix aquesta educació? Gràcies. Xifres, novament, em pregunteu. Doncs respondrem. Xifres. En el meu departament tenim 220 membres del personal i 25 són professors i 90 són eh, docents a nivell més sènior, més veterans, la resta personal administratiu. Tenim 13 milions d'euros. Aquest és el nostre eh, pressupost per als 200 empleats. 13 milions d'euros i uns 3 són els que fem servir pel lloguer, pel lloguer que hem de pagar. I després tenim 5 milions d'euros que venen de fundacions de recerca, ciència, tecnologia, tot plegat. Estem parlant de 15, 16, 17, que és el que ens permet finançar els sous d'aquestes 220 persones, i després comencen a, a treballar els mestres, en tenim 100 eh, que s'estan formant per ser mestres de, de cicle inicial, en total, 500 són els alumnes que entren en el nostre sistema cada any i eh, que són 5 anys, eh? són 5 anys, per tant estem parlant de 2.500 alumnes. I els de secundària fan estudis de pedagogia, en total 400, 400 alumnes a l'any acollim. Tot el finançament ve del govern i tenim també diners que venen de la recerca, de fundacions dedicades a la recerca. Eh, són diners que ens serveixen molt bé per pagar els sous, podem cobrir fins i tot eh, desplaçaments. Tots els empleats poden assistir a una conferència l'any, per exemple, i això està cobert, poden comprar equips, cada dos o tres anys poden comprar l'ordinador, no sé, em demanàveu xifres, no?, i diners, doncs això és el que recordo i que us puc explicar. Gràcies per la intervenció que provoca una enveja positiva. En el context, i miraré de ser breu, So in, my, in my presentation I emphasize thisíssim. Uh, this... A la meva presentació això ho he destacat, però potser no prou perquè els meus companys de l'escola de Formació eh, que parlaran la tarda ho explicaran amb més detall. Potser allà doncs, podran trobar una descripció com dic molt més eh, acurada. La majoria dels professors que estan en, en l'escola de formació de professorats, tenen una funció dual. Eh, ensenyen als professors doncs, ordinaris, però una quarta part del seu temps es dediquen a la supervisió. En la formació de secundària, en general, tenen un doble màster, tenen un màster sobre l'assignatura en concreta i un màster en educació o en, o en eh, estudis avançats en educació o pedagogia. I a primària són com a mínim màsters, però un terç com a mínim tenen doctorats. Per tant, són persones molt especialitzades en fer de mentors en aquesta feina d'acompanyament. Així que fem les tasques de recerca, organitzem reunions, etc etc, amb la qual cosa estem compartint les mateixes idees constantment, entenem eh, què s'està fent a la recerca, què diu la recerca respecte a la supervisió, sobre la motivació, sobre l'aprenentatge, etc etc. Així que la col·laboració resulta molt fàcil, i en molts països la pràctica docent és més pràctica del que fas, sinó que nosaltres, però en canvi nosaltres destaquem més aprendre del que fas. El paper dels mentors i dels supervisors implica que es dedica molt de temps al procés de planificació per ajudar a aprendre a fer la planificació. Moltes vegades dediquen 10 hores a planificar una lliçó, una única classe, però no servirà només com a planificació per aquella lliçó, sinó que servirà com a aprenentatge de com planificar, com tenir en compte la diversitat que hi ha entre els alumnes, els objectius curriculars, les teories que tenen a veure amb l'aprenentatge i amb la motivació, etc, etc, etc. Així que aprendre de la pràctica és molt important. I per això fa falta temps, molt de temps per dedicar-lo a la supervisió i a parlar del que s'ha après. I els alumnes, a més a més, també han de fer la seva pròpia reflexió i la seva pròpia autoevaluació de les activitats. Però de tot això, dic que, com dic, se'n parlarà a la presentació de la, a la ponència de la tarda. Aprendre de la pràctica requereix temps i recursos. D'aquests 13 milions d'euros, nosaltres no, d'aquí no traiem els sous del... Eh, de les escoles de formació de, professorat, de professorat, sinó que reben els sols d'una altra banda i deiguem un milió a diferents pràctiques de suport. És una quantitat de diners important, eh? la que es dedica a fer bé les pràctiques. Respecte al comentari sobre els professors jubilats, sobretot els catedràtics jubilats de la nostra facultat, participen molt. També alguns professors d'escola jubilats també tenen un paper però Crec que podríem aprofitar-los encara més, però en qualsevol cas, a la facultat sí que treballen molt i participen en moltes activitats molt diverses. Eh, moltes gràcies per la seva exposició. Al començament de la seva exposició parlava de l'equitat com a, com a l'eix, a partir del qual es vertebrava doncs, el, el seu sistema. Llavors jo em pregunto si tenen dades, bueno, potser no les disposa, eh?, si tenen dades sobre si l'escola acaba fent aquesta funció que moltes vegades ens repetim de, de compensador de les desigualtats socials és a dir, l'últim informe de, que van fer l'anuari d'educació de l'any 2013 que va fer el professor Martínez eh, resulta que veiem que, que hi ha de dos a tres punts de diferència per origen sociocultural no? a les proves de selectivitat d'accés a la universitat jo em pregunto, eh, en, en aquest, en el seu sistema exitós i de, i de qualitat, i que, que, que mirem tant, ah tenen dades sobre si són capaços de trencar aquesta predestinació per origen social? Vostè està fent preguntes molt serioses i molt importants realment. Això és molt important per a la nostra formació de professorat. Hi ha alguns grups que estan dedicant-se precisament a aquesta mena de recerca. Quin és el paper de l'escola per, en certa manera, compensar la societat eh? i per eh, fer desaparèixer, diguéssim esborrar l'extracció social i econòmica. Malauradament, jo no puc donar-li xifres, però encara queda la marca en, en, la, en el nostre sistema escolar. Penso que és impossible esborrar l'extracció sociocultural i socioeconòmica del sistema educatiu. Però cada vegada, si les famílies tenen doncs, una situació econòmica millor, els resultats dels alumnes són millors. Això continua passant en el nostre país, però nosaltres no deixem de tenir en compte aquest factor i intentar compensar-lo. Potser no es pot doncs, compensar del tot, però sí que s'ha reduït aquesta diferència. Hola, voldria donar-li les gràcies per la seva ponència, que m'ha semblat molt inspiradora. Igual que la resta del públic, doncs no he pogut evitar anar comparant el sistema finlandès amb el espanyol. Sembla bastant similar, però n'hi ha un que és força important. Hi ha un factor que s'ha de tenir en compte, que és el de formar professors perquè siguin persones que pensin autònomament, que s'autoregulin, que s'autoavaluin, que avaluin la seva pròpia, el seu propi rendiment, que siguin capaços d'identificar problemes i resoldre'ls. I jo diria que tot això, a més a més, hauria d'anar sumat a un pensament crític i creatiu. A mi m'interessa saber com els formen així, amb unes assignatures transversals, potser, eh, com per exemple pensament creatiu o pensament crític, etc etc. o depèn de les assignatures o és una qüestió que els professors afegeixen directament cadascú pel seu compte o que serveixen els mateixos professors de model en els seus cursos. A les universitats, nosaltres som crítics i estem sempre buscant evidència que justifiqui les nostres opinions. En l'educació crec que la creativitat a nosaltres ens resulta una mica difícil, però ens ho hem pres molt seriosament, forma part dels nostres documents, dels nostres principis, el donar als estudiants de professorat la capacitat de fomentar el pensament crític i el pensament creatiu. Jo estic... A ensenyant en ciències de l'educació i per exemple nosaltres intentem en el meu departament doncs fer servir el pensament creatiu i el pensament crític en la resolució de problemes matemàtics. Crec que estem donant molt de estem donant molt més de relleu al pensament crític i no tant al pensament creatiu, això crec que està passant. El que sí que és nou és que en programació, codis i robòtica, cada vegada hi ha més programes d'aquesta mena, són coses que estan apareixent en les escoles primàries i en la formació de professorat, i aquesta mena de treball per projectes, com dissenyar un robot, com dissenyar un, una exposició eh, artística, on els robots, per exemple, ballin, com fer pel·lícules, etc etc. són coses que cada vegada van sumant-se més a la formació del professorat. I en aquesta mena de nous plantejaments, eh, potser resulti més fàcil ara integrar la part crítica i la part creativa, i sobretot les totes dues. És difícil, trobo jo, afegir als sistemes tradicionals d'ensenyar i d'ensenyar els continguts la creativitat com una cosa separada. Jo reconec que necessitem noves idees, un abordatge fresc i nou i, tal com he dit, el... les tasques de programació, robà... robòtica, codis i afegir doncs, activitats de... De... de teatre o artístics doncs, poden, poden ajudar. I estic d'acord amb el que diu, precisament, eh? del tot. És una cosa que nosaltres hem de millorar. És un repte en la nostra formació del professorat. Gràcies. Em dic Auri Leski. Soc directora de l'Institut de Cultura Científica de Finlàndia de Madrid. Tinc una pregunta per a vostès, no sé si és comú per als professors, però moltes vegades em demanen aquí, en diferents llocs d'Espanya, em demanen una pregunta que no sé molt bé com respondre i m'agradaria, Yari, que m'expliquessis com la respondries tu. Se sap que a Finlàndia hi ha molt poques diferències entre les escoles. i que gairebé tots els alumnes en diferents llocs del país, de les diferents regions, reben la mateixa educació. I a mi em pregunten, com pot ser que nosaltres puguem oferir la mateixa educació a tots els nanos del país quan els nens tenen diferents talents i diferents habilitats? No és massa unificador, aquest plantejament? No sé si estàs entenent la meva pregunta. És una cosa molt senzilla i mai no sé com respondre a aquesta pregunta que em formulen sovint. Resposta. A totes les escoles tenim alumnes doncs, que rendeixen més i d'altres que rendeixen menys en les notes. I més o menys hi ha la mateixa distribució a totes les escoles. Òbviament tenim la variació. La variació significa Perdó, aquesta variabilitat entre alumnes és bastant similar a la d'altres països de la OCDE. En canvi, en altres països també hi ha una gran variabilitat entre escoles i això fa que augmenti la variabilitat encara més. Però dins l'escola la variabilitat entre alumnes també existeix a Finlàndia, òbviament. Nosaltres personalitzem molt l'aprenentatge, Tenim en compte que els alumnes són diferents, tenen diferents extraccions, diferents talents, etc així que hi ha més d'un 10% dels alumnes, en tenim 60.000 en un grup d'edat, en una cohort d'edat, i això significa que 6.000 de cada cohort se sap que tenen dificultats d'aprenentatge. Així que nosaltres estem molt disposats a reconèixer les dificultats. Actualment són 10, el 10%, potser una miqueta més actualment, una, el 10% dels nanos tenen problemes. I aquí hi ha tres nivells. De vegades, a veure, és important el suport en les fases inicials. Però un terç d'aquest són alumnes totalment integrats eh, a l'escola ordinària, però potser doncs, tenen un assistent personal o algú que els dona un suport concret a ells. De vegades, fins i tot, fins i tot hi ha una persona específicament dedicada al suport a necessitats educatives especials, si n'hi ha molts en aquella classe. Després, hi ha un 20% més o menys eh, que estan a dins l'escola ordinària però passen només unes hores dins l'aula ordinària i després hi ha un altre terç perdó, hi ha un altre grup menys d'un 1% que estaran en unes escoles especials òbviament són diferents eh, els graus i hi ha diferències entre alumnes però segons el, el grau de diferència, doncs, el tractament que se li donarà serà diferent i és important la detecció precoç. A la secundària, doncs, en tenim 20 d'alumnes, eh, potser 25 ara, i eh, entre 16 i 20 alumnes és el que tenim a les primeres etapes de la secundària. És la, la la, el nombre d'alumnes normals que tenim nosaltres a la secundària obligatòria. I si hi ha alumnes amb necessitats educatives especials, a part del professor que tenim habitualment, hi ha un segon professor. A totes les escoles tenim el, el mateix percentatge, el mateix nombre d'alumnes amb dificultats d'aprenentatge. Hola, jo vinc de la Universitat Autònoma de Barcelona. No s'ha parlat d'un tema... que és l'educació a les llars d'infants. De 0 a 7 anys tenim un nivell molt important on els alumnes doncs, en diferents països es tracten de maneres molt diferents i la recerca diu que és important potser començar aviat amb algunes idees importants, amb altres països eh, pensen que començar més tard és millor. Què opina vostè sobre la formació en les etapes preescolars, i com enfocar l'aprenentatge de la escript... de la lectoescriptura. Aquí hi ha una gran polèmica entre les escoles públiques i privades sobre com i quan començar. No sé si ho he entès tot. Vostè parla de la formació dels professors de les llars d'infants, oi que sí? Alguna cosa més? Que m'hagi perdut? Yeah. Okay, the importance of kindergarten education ki in kindergarten. La importància de formació en, en llars d'infants, en el cicle inicial. Em sembla que és un... i la formació del professorat que s'hi dedica. És un dels temes importants que apareix més sovint en els nostres diaris. Com aconseguir unes, una formació de professorat de llars d'infants de més bona qualitat. S'acaba de publicar... perdó, s'està preparant un projecte de llei per donar més suport i entendre o reconèixer més les, les dificultats perquè en la formació de les llars d'infants eh, doncs rebin més, més suport. A la universitat es pot aprendre a, la, a les politècniques o a la universitat, això es pot fer també, perdó, i també es pot aprendre fora de la universitat. És també... També tenim un programa específic per als cicles d'educació infantil. La meitat fan màsters. Per part llar d'infants n'hi doncs, ha prou amb una educació... Fins a sis anys doncs, entenen suficient amb un títol universitari. Fins ara eh, era voluntari assistir a l'escola, però més del 90% de l'escola dels, dels pares porten els seus fills a aquest cicle infantil de 0 a 6. Nostra, la nostra educació preprimària, aquest cicle infantil, no és com una educació eh, d'escola, sinó que es tracta més de jugar, de col·laborar eh, i d'una mica preparar-se per la vida. No insisteix tant en l'aprenentatge de temes escolàstics, sinó que hi ha activitats. Activitats de teatre, d'escolta, de doncs, eh, anar a la natura, recollir coses a la natura, començar doncs, amb els nombres, eh, eh, què signifiquen els nombres, no fer càlculs, eh, sinó començar a entendre què són els nombres. Així que la filosofia és molt diferent en el cicle infantil que no passa en la primària. Es tracta de, de, buscar activitats, de jugar, de col·laborar, del joc, etc. Però com dic, de vegades doncs, començar a entendre una mica els nombres i començar un cert coneixement sobre... sobre, sobre... Alguns, algunes àrees. Però ja, com dic, estem Debatem-t'ho amb un nou projecte de llei i se n'està parlant molt. La importància de l'etapa del cicle infantil i de les llars d'infants cada vegada es destaca més. Molts ho pensen, degut a la situació de les famílies, al nombre d'immigrants, que cada vegada és més gran a Finlàndia, a les estructures socials, està adquirint cada vegada una importància més gran al cicle inicial. I respecte a la pregunta que feia vostè sobre la lectoescriptura, això, francament, està molt lluny del meu àmbit d'especialitat. No sé si el Quimo potser en sabrà més d'això. Però sí que sé que és una part molt important en la formació dels professors de primària. Ja sabem que hi ha gent que està fent el doctorat sobre aquests temes i, en general aquesta mena de qüestions són importants. També són importants per centrar-se en la formació dels professors de necessitats educatives especials. Els professors de necessitats educatives especials també estan tan, doncs, fent molta recerca sobre com, com fomentar la d'escriptura, però això està molt lluny del meu camp d'especialitat. No puc donar-los unes idees clares o intel·ligents sobre això, sinó que sí que hi ha una, un gran interès i hi ha molts experts en aquest camp, però no és realment el, el camp al qual jo em dedico i em sap greu no, podria, no poder respondre millor. Que vulgui demanar la paraula a tres persones i si us sembla, eh, com després a la tarda també podem continuar preguntant sobre temes de Finlàndia i els ponents tenen l'amabilitat d'estar tot el dia per aquí, donaria aquestes tres paraules i tancaríem per ser estrictes amb l'horari que s'ha apretat i tenir com a mínim cinc minuts eh, entre ponents i ponència. En eh, correspon aquella intervenció primera, després eh, endavant. Primer que tot, moltes gràcies per compartir el seu treball, la formació de mestres de la Universitat de Helsinki. Eh, jo, dels diferents aspectes que ha comentat, eh, voldria destacar aquest tema de que promoveu als mestres que facin recerca. I la meva pregunta seria, com s'estructura la jornada del mestre per combinar el treball de mestre i el temps dedicat a la recerca? Perquè des de la meva pròpia experiència, el fet que un mestre decideixi dedicar-se aquí a Catalunya a la recerca mentre treballa de mestre, ho fa pel seu propi interès, per la seva curiositat, per la necessitat de millorar la seva professió, i potser ens faltaria més eh, un recolzament i facilitats per part de l'administració. Are... Gràcies per aquesta pregunta. Realment són preguntes molt interessants i molt importants les que m'esteu fent. Això també és molt important per la nostra formació de professorat i sobre com nosaltres organitzem el nostre departament. Tenim... la idea que nosaltres gestionem el departament en funció de les estratègies. Tenim una estratègia universitària i totes les, les estratègies de cada departament, de cada facultat, doncs, haurien d'anar d'acord amb la estratègia que s'hagi fixat la universitat. I la universitat s'ha fixat que una de les grans, algun dels grans eixos d'interès serà la recerca, la recerca avançada. I, per tant, s'ha de donar més temps a la recerca. Aquesta és una qüestió molt important en el nostre departament de formació de professorat, a la facultat de professió de professorat. Hem dit que tenim eh, doncs, 80 professors sèniors, són professors que tenen doctorats i tenen competències investigadores. I per per ells és molt important dedicar temps a la recerca i la nostra estratègia el nostre objectiu estratègic també ho inclou. Això significa que d'aquests 13 milions d'euros de pressupost que tenim, nosaltres assignem una quantitat de recursos a donar suport a aquests professors més sènior perquè facin recerca i nosaltres oferim per exemple a 20 cada any un tema de, o perdó, un temps per exemple de 3 mesos perquè es concentrin al 100% en la recerca i se'ls se suprimeixen les classes. I això, doncs, com que és una estratègia de les més importants de la universitat, implica que se li poden dedicar recursos. Tothom planifica les 1.600 hores laborals a l'any i s'han de planificar amb cura. La xifra típica de lliçons que fa un professor sènior és de 300 hores de classe o a l'aula o al seminari, però si un se centra en recerca, doncs pot dedicar només 200 hores a la recerca a l'aula. Els professors doncs, en fan una, aproximadament 100, els, els, catedràtics, perdó, i la resta del temps es dedica a administració i a recerca. I parlem sempre de com assignar el temps, etc etc i anar a buscar bones solucions. D'altra banda, estem donant, doncs, fent seguiment i fent un seguiment de com nosaltres fem servir els nostres recursos. Jo sé quan publica cada membre de la nostra facultat, quant de temps dediquen a estudiar per fer les publicacions i després parlem. Parlem de fins a quin punt estem fent servir bé el temps i, si, sí, doncs, eh, doncs si això està funcionant prou bé. És un debat que és molt, molt, molt tou, no és gens agressiu. Eh? Tothom sap que tenim objectius, tenim recursos, que els hem d'aprofitar bé i en fem un seguiment. I tothom fa el seguiment d'això. I jo també, òbviament, compleixo amb tot això. I és important. És important perquè això és una cosa que hem de fer junts. I hem d'acordar junts com es fa aquesta distribució del temps de treball. I si us sembla, la fem seguida i després donem les dues respostes. Mm. Bé, bon dia, moltes gràcies. Soc de la Universitat de Lleida. Entenc que la seva resposta que els mentors de les escoles, els tutors, tenen també una formació molt important com a tals. No? Podríem dir que els considerarem també formadors universitaris. O sigui, els mestres que fan de mentors serien formadors universitaris. Nosaltres estem una mica de lluny yeah. que tot reconeixement, eh? però em sembla també que voldria demanar-li quin reconeixement tenen no? aquests mestres que tenen aquest doble paper. No només són bons mestres, sinó que són formadors. I després també la pregunta de si tothom pot ser mentor. I si això forma part de la seva carrera docent. Molt bé, gràcies. I la meva pregunta és, aquí a Catalunya, algunes escoles sobretot a nivell de primària, decideixen deixar els llibres de paper i treballar només en pantalles, eh? fent l'experiència, treballar només tot el curs en pantalla. Tal. Jo voldria saber si a Finlàndia s'ha fet aquesta experiència de treballar durant un any sense paper, només en pantalles, i si s'ha fet, doncs si els resultats són millors, si sembla que la cosa funciona bé, perquè aquí dediquen molts diners i esforços i no sabem si pot anar bé o no. Gràcies. La majoria de les pràctiques de formació s'organitzen en les escoles de formació de professorat pràctiques i una part també en les escoles de primària municipals. Primer, els professors que treballen en les escoles, en les escoles de formació de professorat, si queden pr pr llocs de treball vacants, poden fer sol·licituds per a aquests llocs de treball i quan se selecciona la persona s'analitzen les competències que té aquella persona, si té estudis en educació, si té experiència en fer de mentora, tutora, etc. etc. Així que la selecció ja és molt important per a aquests llocs, per a aquestes especialitats. I després tenim 11 o 12 escoles de Finlàndia, que són escoles que tenen una xarxa d'escoles de formació de professorat i organitzen doncs, formació per mentors en el lloc del treball perquè, per perfeccionar-los, vaja. O sigui, o sigui que ells mateixos ja s'ocupen de la formació dels mentors dins les xarxes. I les xarxes també s'utilitzen per la formació abans, perdó, la formació del personal que ja està treballant. I després aprofiten aquestes escoles, aprofiten altres escoles, no les escoles de formació, sinó altres escoles normals, i allà es forma la gent de... La nostra departament forma als professors perquè facin de mentors. Això implica doncs, molta recerca, molta formació contínua, etc etc. I els recursos que nosaltres fem servir també serveixen com a bona formació per als mentors. És important, nosaltres no acceptem que qualsevol faci de mentor sense haver-se format prèviament. Primer han d'haver-se format o a les escoles de formació de professorat o els que estiguin fora de les escoles de professorat hauran de seguir una formació específica per fer la tasca de mentors. I també s'ha fet una pregunta molt interessant sobre l'ús del dels llibres electrònics, eh, ordinadors, etc. A les escoles de formació de professorat nosaltres a la tarda ho veurem, en la xerrada hi ha un projecte d'una aula que no utilitza en absolut llibres en paper i fan una recerca comparativa eh, entre com va amb els llibres de text i sense com va fent servir dispositius electrònics. De moment encara no hi ha gaire recerca sobre tot això, no tenim encara clar la, el, el resultat ni la influència que tingui en la motivació i en el desig d'aprendre, però s'està fent recerques i també està passant en moltes escoles municipals ordinàries. Hi ha moltes escoles molt actives i professors molt actius que ja han decidit passar-se a aquest format però hi ha poca recerca sobre els resultats i què implica per l'aprenentatge, la motivació i què està passant a les aules. Però aquest és un moviment molt potent a Finlàndia. Moltíssimes gràcies, Jari. anem a continuar persona, si, ha subit, si, pues ja que si alguna que fer persona, fer persona, fer si ha de no demanar pues per mi però no tenim temps per fer brecs uh, i tallar la sessió gràcies per fer i tallar la sessió gràcies